Una mica per començar, per situar-vos a tots, tant àrbitres que esteu connectats com clubs i entrenadors i directors tècnics, que és a qui va dirigida aquesta xerrada. Primer, posar-vos una miqueta en situació del que busquem des de l'àrea tècnica del comitè d'àrbits en quant als nostres àrbitres per la temporada que comença i bueno, que és una línia que ja portem seguint uns anys. No? El primer punt és seguir millorant. Nosaltres estem fent una feina per cada cop els àrbitres arbitrin millor i és el nostre objectiu, que cada cop anem millorant la formació i la manera de desenvolupar els partits per part dels àrbitres. Un segon punt important és unificar els criteris. Sabem que cada àrbitre té la seva manera de fer, que sempre és personal, però el que busquem és que com més similars siguin tots els criteris, millor per tothom, per entrenadors, jugadors, públic, intentar entendre tots el mateix rugby, que pitem el més similar possible, dintre la diversitat de nivells i de condicions a cada àrbitre. Tot això són els punts importants. De cara a aquesta temporada, el que hem dit als àrbitres i que creiem que seran punts importants a tenir en compte és, per una banda, que veiem que cada cop augmenta l'exigència, tant a nivell dels partits com a nivell del que se'ns demana com a àrbitres. No? Cada cop és més important no fallar, fer-ho tot bé. Potser hem deixat una miqueta aquest rugby romàntic del jugar i divertir-se per un rugby que l'important és guanyar. No sé, potser també és la societat que va encaminada cap aquí. Nosaltres ho notem en els nostres partits. Hi ha més tensió a vegades, hi ha més... Quan un equip guanya sembla que hagi assolit l'objectiu i nosaltres com a àrbitre això ho hem de tenir en compte i per tant hem d'enfocar els partits tenint en compte doncs, que hi ha gent que està entrenant durant la setmana per al cap de setmana fer un partit i fer-lo en les millors condicions possibles i que sigui arbitrat en la manera que mereix. Val? Si és buscant guanyar, doncs aquest és l'objectiu de molts equips, doncs nosaltres ens hem d'adaptar a això. Per altra banda, hi ha tota una sèrie de reglaments tècnics i protocols que hem d'anar implantant a Catalunya i que nosaltres com a àrbitres i representants de la federació cada partit ens toca portar-los a terme i aquí demanarem la col·laboració dels clubs per facilitar-ho. A mesura que nosaltres anem fent aquests protocols i siguin més habituals per tots, doncs se'ns farà més fàcil, sobretot el prepartit, que és on hi ha més problemes, i ens doni temps als àrbitres a poder plantejar els partits, preparar-los, fer un bon escalfament, poder treballar mentalment per entrar al partit en les millors condicions. Això passa sobretot amb el tema actes, no? Ara l'any passat vam començar ja a fer revisions de llicències, que això es manté, creiem que és algo positiu pel rugby a Catalunya. I clar, si tot ho tenim ben muntat des d'una hora abans del partit, en 10 minuts ho tenim fet i tenim tot el temps del món per resoldre algun dubte, alguna cosa, però per escalfar, per tenir temps per nosaltres, els equips també, no molestem les vostres maneres de fer en quant a l'escalfament i totes aquestes situacions i seria més fàcil per tots. Aleshores, aquí nosaltres ser exigents i demanar una mica la col·laboració dels clubs. Igualment, a nivell de reglament tècnic, tenir tots clar quines diferències hi ha entre la competició, ja sigui de sub-14, de sub-18, de sènior, quins petits moments hi ha diferents i hem de saber aplicar a cada lloc. Saber quins reglaments segons la categoria, tot això us ho enviarem, ja ho hem donat als àrbitres, però us ho enviarem perquè ho tingueu en compte i no hi hagi dubtes o problemes. I per últim, busquem aquesta consistència de grup, intentar treballar tots el més similar possible per fer ben fàcil per tothom aquests protocols i aquests criteris que busquem d'igualar, no? D'homogenitzar, perquè al final volem això, que l'àrbit sigui algú més dintre del partit, però que no passi tot pel seu criteri únic, no? Que aquest criteri sigui una conseqüència del que s'ha parlat a nivell de comitè, que són directrius que ens venen des de World Rugby del CNA, i que se'ns serveixi per tots intentar unificar el màxim possible els criteris.
Emilio, si pots silenciar... Gràcies. Aquest seria una mica els objectius nostres per la temporada. En quant a directrius, la manera que ens han demanat des del CNA d'arbitrar i el que volem aplicar des d'allà aquests partits d'aquest cap de setmana amistosos que tenim demanats. Són 6 àrees, les aniré desenvolupant i sobretot això, quedar-se amb la idea principal del que es busca, no? Quines coses a nivell de reglament potser no hem estat fent bé o que busquem per mantenir un criteri el més unificat possible. Sobre l'àrea de placatge, sobretot l'objectiu d'aquest any és motivar els jugadors que juguin de peu. El rugby, el reglament ho diu, es juga de peu. I s'ha abusat durant molts anys gent que a l'àrea, sobretot, després del postplacatge, van al terra. Nosaltres hem fet una mica la vista gorda, o potser la manera d'enfocar aquesta àrea era deixar una mica jugar, però cada cop World Rugby el que demana és això, posar-se molt, molt estricte en el tema de jugar de peu. Anirà lligat amb una de les noves regles, que no és una regla, sinó simplement un criteri i que busca fer-lo fort, que és aquest, no? Que quan un jugador vagi al terra, si no ha netejat un contrari, ha de ser sancionat. Val? Si veu veure el partit d'ahir de femení d'Espanya-Irlanda, l'àrbitre va aplicar això. I el que va aconseguir és que hi hagués disputa en els racs de peu, val? Que no hi haguessin sellats, el sitting off, i era immediat. O sigui, quan un jugador cau, si no sap mantenir el propi pes corporal, la directriu és sancionar-lo. Hi hagi o no hi hagi contraris per disputar la pilota. Perquè si entrem en què ara sí, ara no, creiem que generarà males interpretacions. La idea és que qualsevol jugador que arribi al placatge, sobretot el jugador company del jugador placat, faci un esforç per mantenir-se de peu. De la mateixa manera que el que vingui a netejar-lo també no es pot tirar. Ha de disputar la pilota estant de peu. Està clar que un cop hi hagi aquesta disputa, segurament aquests dos jugadors acabaran caient cap a un costat o cap a l'altre segons qui hagi guanyat aquesta disputa. Això és correcte. Si la disputa acaba provocant que caiguin, perquè és impossible aguantar-se de peu, és correcte. Però el que hem d'evitar són jugadors que sistemàticament sellen la pilota i converteixen el rugby en un esport de no disputa. No? Hi ha l'equip que defensa es dedica a ocupar espai perquè és impossible recuperar pilotes. Nosaltres, els àrbitres, diem que un dels criteris per saber si el partit està correcte, correctament arbitrat, és que hi ha turnovers, no? Hi ha recuperacions de pilota. Això vol dir que els equips lluiten per aquesta pilota i hi ha possibilitats de lluitar-la. El que no volem és que un equip que atacant, sigui impossible robar-li la pilota. Val? Aquest seria el punt més important aquest any a nivell de placatge. Per altra banda, seguint l'ordre de les faltes que ja fa anys que anem aplicant i que ens ha de servir als àrbitres i als jugadors i entrenadors saber quina és la seqüència per arbitrar l'àrea de placatge i tenir-ho clar. Si això es compleix bé, fa que l'àrea de placatge estigui molt més neta, s'entengui què s'està pitant i no provoqui desordre i problemes en els racs. El que hem de mirar primer és que el placador sigui el primer que actua. En el moment que fa el placatge, el que ha de fer és immediatament deixar anar i no interferir. Quan el placador es queda de camp contrari, difícilment no interferirà perquè la pilota sigui ràpida. Si ja està allà un jugador per voler obrir, si jo m'he quedat de camp contrari com a placador, estaré molestant. Aleshores, hem de posar els jugadors, tenir molt clar que quan jo faig un placatge, diem de perdedor, que quedo a camp contrari, immediatament deixar anar i anar-se'n cap a un costat o cap a l'altre, no cap on ve el mig de melé, si és que ve a obrir, per no molestar. Si ho fa immediatament i no molesta, perfecte. La idea és això, immediatament deixar anar i no interferir. Un cop això ho hem aconseguit, el que busquem és que el jugador placat recordi que només té un moviment dinàmic, o sigui, la pròpia inèrcia del moviment de quan entra el placatge, per alliberar la pilota. No hem de veure accions tipus extra-roll, quan feia una volta de més al terra, o el chesting, allò de caure i amb els colzes anar avançant per guanyar mig metre i col·locar-se millor.
perquè això dificulta la possible recuperació de la pilota per part de l'altre equip. També la caseta, no? L'esquís vol que diem, que en categories de formació de sub-18 cap a baix és penalitzat en compte càstig i, per tant, ja no es pot fer, però amb sènior hem de tenir clar que si jo allibero la pilota per sota del meu cos, la pilota ha d'estar immediatament disponible. Val? No me la puc quedar sota perquè seria impossible poder-la recuperar. Aleshores, de cara als entrenaments, tenir molt clar quines tècniques són correctes o incorrectes per alliberar la pilota. I per últim, un cop el placat deixa la pilota, si arriba el pescador o altres jugadors, el que volem és que entrin primer per la porta, clarament pel seu camp. El que hem de sancionar és els jugadors que entren a netejar, sobretot el pescador, totalment de manera perpendicular a tuix, vale? Perquè la lluita amb el jugador que està intentant recuperar la pilota, si li venen de costat, és totalment desigual, no té poder per poder aguantar aquesta embestida, i que sigui de peu, el que hem comentat abans. Els 7 jugadors que arriben han de tenir la capacitat d'aguantar-se sobre el seu propi peu. Tant el pescador, quan va buscar la pilota, ho ha de fer en una posició forta, també ho veurem més endavant, com els altres jugadors no es poden tirar per netejar. Puc entrar tot el fort que vulgui, però he de veure la voluntat d'aguantar-me de peu. Si aquesta disputa m'acaba portant a terra perquè m'emporto el jugador, correcte. Val? Però si no, la idea és aquesta, és màxim punt de tenir en compte de jugadors en l'àrea de placatge no caure sobre la pilota per impedir que es pugui disputar. Algun dubte, alguna pregunta sobre l'àrea de placatge? Millor, si està molt clar el tema, millor per tots. Val? Nosaltres volem fer un esforç i de la mateixa manera que ho diem als àrbitres, si vosaltres detecteu que això no es compleix en els vostres partits, feu-nos-ho arribar. Val? Feu-nos-ho arribar, perquè així nosaltres podem parlar amb els àrbitres que potser no estan complint això i ens és més fàcil detectar i poder unificar criteris. Si no, és una mica cadascú per la seva banda i és el que no volem. En quant a Melé, aquí a Catalunya i a Espanya, el que se'ns ha demanat és que fem la seqüència d'entrada més lenta. Val? A vegades, com els àrbitres, hem de fer autocrítica i no dominem prou tot el que passa a la Melé, volem anar una mica ràpid i treure'ns la de sobre, que la pilota entri i surti i un problema menys. I molts cops els problemes es generen perquè fem una seqüència d'entrada massa ràpida i no donem temps als jugadors, sobretot la primera línia, a col·locar-se bé, a agafar-se bé i tenir una bona entrada. Aleshores, per tant, busquem fer una seqüència d'entrada més lenta. No és que tingui un temps establert, ens parlen d'uns segons, però no és per uns segons més o menys. El que volem és que quan diem una paraula, donem temps a que es completi l'acció. Quan diem crouch, els dos equips han de baixar. I fins que no estiguin a baix i ben col·locats, no passaré la següent i diré bind. Quan dic bind, dono temps a que s'agafin, perquè s'agafin bé, a vegades costa agafar-se al costat, clarament, doncs, comprovar que els 4 agarres de les primeres línies estan correctes i aleshores podré dir set, i és quan han d'entrar els equips. També se'ns demana que hi hagi una mica de temps entre el set i la introducció del mig de melé. No volem introduccions de set i tirar la pilota dintre. Hi ha d'haver un temps que els equips estiguin estables. Això és una cosa que hem d'anar treballant mica en mica, però que els equips ja comencen a entrenar en fases més lentes. No fer-ho ràpid. Una cosa aquí a Catalunya que hem detectat pel tema de seguretat a la melé és que, sobretot en categories de formació, principalment sub-14, hem detectat que alguns talonadors, com potser pujaven del rugbi gradual on no s'empenyia, però es podia robar la pilota talonat, sobretot l'equip que no introduïa, doncs veiem que es pengen. I a vegades és una situació que els àrbitres no estem acostumats, estem mirant altres coses, i és una cosa que és molt perillós, és potencialment perillós. Per tant, hem dit que molt de compte en aquesta situació, i quan veiem un talonador, sobretot de l'equip que no introdueix, que llança els peus per davant, sigui sancionat immediatament, pel problema de risc que pot portar. Les melés en categories de formació són una cosa que ens hi volem posar molt a sobre
i volem formar molt els àrbitres en aquest aspecte per detectar sobretot problemes de seguretat. Però tant és important la nostra feina com la dels formadors, de jugadors, sobretot en categories inferiors que potser són gent que comença nova i no tenen encara la tècnica i de seguida ja es posen a jugar de primera línia. Aleshores, és important que l'àrbitre controli la seguretat de la melé, però no és l'únic encarregat de comprovar la seguretat. És una feina de moltes persones. Però si tots ens ajudem, serà més fàcil. Al final, la directriu que també hem donat és que si veiem problemes que són insalvables a la melé, de diferència d'equips amb molt forts contra molt dèbils, la solució nostra al final és fer melé sense disputa i qui la tira la guanya i no s'empeny. No volem arribar a aquesta situació, però si veiem que per seguretat és l'única solució, doncs nosaltres hem dit que és una sortida correcta a possibles problemes de seguretat. Alguna pregunta sobre melé? Perfecte, si està tot molt clar. Passem. Si no, escriviu, eh? Vull dir que aquí es tracta que surtin dubtes que també ens serveixen a nosaltres a tenir una altra visió. Sobre el joc brut, el primer, ja seguim fent-ho des d'uns anys, que és tolerància zero amb accions perilloses o temeràries. I això creiem que és innegociable. Si un jugador fa accions que comprometen la seguretat dels altres, l'hem de sancionar. Ja sigui, no ho dic que sempre hagi de ser targeta, però o cop de càstig, targeta groga o targeta vermella. Però els àrbitres hem de ser valents i sancionar aquestes accions. Si els equips i els jugadors tenen clar que això se sancionarà, segurament es reduiran el número d'accions perilloses i segurament es reduiran les possibles lesions. Però, com sempre, el joc brut primer depèn dels jugadors i després de l'àrbitre. L'àrbitre també, si no el detecta, segurament hi haurà problemes perquè el partit es pot escalfar o el que sigui. Per això nosaltres, des de la primer minut, tolerància zero. Després, World Rugby ha fet un esquema que es diu un procés sancionador quan hi ha contactes al cap, que és tota una sèrie de situacions de placat gel, càrregues amb l'espatlla, neteja perillosa, col·lisió de caps o colzes o avantbraços per davant, els jugadors que porta la pilota i xoca amb el colze o amb l'avantbraç. En totes aquestes situacions hi ha un esquema per intentar que l'àrbit tingui clar com sancionar, per unificar aquest criteri. Però primer de tot, si l'àrbitre dintre el camp veu una acció perillosa o temerària, pot treure targeta groga o targeta vermella. Si veiem una cosa que World Rugby al final que ens deia, si tu al camp veus una acció que sembla targeta vermella, segurament serà targeta vermella. Nosaltres aquí no tenim ni TMO ni res per revisar. Aquest procés serveix molt també quan hi ha TMO per poder tenir un criteri més unificat. Però una mica la seqüència seria, primer, preguntar-nos si hi ha hagut contacte amb el cap, i entenent cap que també inclou el coll, la zona del coll i la mandíbula, vull dir, tota la cara i tot el cap, si hi ha hagut contacte, sí o no. Si no hi ha hagut contacte amb el cap, podria ser joc, si no hi ha hagut cap altre tipus d'acció perillosa. Si hi ha contacte amb el cap, fem una segona pregunta. Hi ha hagut joc brut o no? Si no hi ha hagut joc brut, segueix joc. Si hi ha hagut joc brut, farem una següent pregunta. És quin grau de perillositat ha tingut l'acció, que pot ser baixa, mitja o alta. Està clar que l'alt serà targeta vermella, la mitja targeta groga i la baixa targeta groga, cop de càstig. Un cop això l'àrbit ho ha tingut en compte, pot també haver-hi una rebaixa de la sanció si hi ha una mitigació, que són accions que potser no són prou fortes o hi ha hagut una interferència d'un jugador que no s'ha vist, hi ha una sèrie de situacions en què es podria mitigar. Però tot això va més enfocat a quan hi ha TMO, que poden revisar càmera endavant, càmera lenta, càmera enrere i tenen temps per valorar. Nosaltres al camp el que hem de veure és que si la sensació és que és una situació perillosa amb un contacte al cap, l'àrbit no tingui por, com hem dit abans, de sancionar amb una targeta vermella, si és una acció greu, amb targeta groga, si és una acció que és amb un nivell mitjà de perillositat. I després hi ha la col·lisió a l'aire, quan hi ha una pilota a l'aire i els dos hi ha jugadors que van a disputar-la,
El que han d'entendre els jugadors és que si tu vas a per una pilota i hi ha una disputa real, el real vol dir que tenen realment opcions d'aconseguir aquesta pilota per part dels dos jugadors, si xoquen i cauen a terra, és joc. No hi ha res, és una disputa correcta. Val? Quan els dos jugadors realment tenen opcions de guanyar la pilota. Si un salta i l'altre no salta, el problema és el del que no salta. Si acaba provocant una caiguda més o menys perillosa, doncs serà sancionat amb més o menys mesura. Val? Aquí hem de tenir clar això. El jugador que està a l'aire és el feble, és el que hem de protegir. I el que està baix és el que ha de mirar de protegir aquesta acció. A vegades diu, és que no estava mirant el que sigui. Bueno, tu has de saber que si un jugador salta, has d'anar molt en compte i no provocar una situació perillosa per ell. Val? Veig que hi ha una pregunta, no sé si és sobre aquest tema. Sí, Marc, és sobre les targetes vermelles. Sí. Hem vist a Rugby Championship, no sé si aplicaran aquest any, si tindrem les targetes vermelles temporals. Crec que no, no? En principi, no. Però ho estem parlant si a categories de formació ficar aquesta targeta de 20 minuts. Val? Està a l'aire. Com podria ser una prova, val? A nivell espanyol, el del CNA, no s'ha dit res d'això. Val? A aquesta competició nacional, no. A la nostra, com tenim cert marge per implementar el que creiem oportú, podríem parlar sobre aquests 20 minuts en una targeta vermella entrant un altre jugador quan es compleix el plaç. El que tenim clar és que si un jugador fa una agressió, aquest jugador no es pot substituir més. Hauria de sortir fora i ja juga amb 14 el resto de partit. Ara, amb accions com aquestes de faltes tècniques amb un placatge alt, sense una intenció, però que és vermella perquè cau de cap i tal, ho estem estudiant. Val? Deixem-ho de moment aquí i pot ser una situació que s'aprovi i ho tirem endavant. Ok? Alguna pregunta més sobre el joc brut? Vale. Doncs passaríem a altres àrees, val? Més concretes. Un seria la touch. El que veiem, se'ns demana que hi hagi més volum de joc en els partits i un punt en el que es frena molt és en quan hi ha un touch que tardem moltíssim, ja sigui primer perquè la pilota va fora i no hi ha recull pilotes i s'ha d'anar a buscar i tal, i això para el temps molt, o que els equips tarden a formar i el que sigui. El que volem és una miqueta que anem ràpids a la formació, els típics corrillos d'abans de la touch, què tal, intentar limitar-los al màxim. Que quan l'àrbit diu a formar, anem a formar. Val? I a partir d'aquí, tot el que són desordres, ja sigui passadissos massa tancats, jugadors que corren per dintre, jugadors que salten i cauen al camp contrari buscant desestabilitzar, tot aquest tipus de desordres, intentar com a àrbits parar-los des del principi. Val? Donar les responsabilitats als jugadors i la manera d'arreglar-ho és sancionant. Vull dir, no queda una altra. Val? Aleshores, la idea màxima és agilitzar aquesta fase del joc, perquè notem que es frena moltíssim els minuts de joc quan hi ha touch. El molt, ja sigui des de la típica situació de touch molt, que crec que ja tots hauríem de tenir bastant clar quan es pot formar i quan no, però bueno, sí que hem detectat a nivell de World Rugby i de CNA que tornen a formar-se molts il·legals. Em refereixo a això sobretot en touch, aixecadors, que ja es col·loquen protegint per davant del portador de la pilota, formant aquest molt quan és impossible que l'equip en defensa pugui placar el portador de la pilota. Aleshores, això que fa 10 anys ja va sortir amb els Big Five, fa anys i anys, que es va deixar de fer, els equips formaven bé els molts, i de sobte, ara en mica, com que els àrbitres no ho han anat pitant, doncs els equips han tornat a fer-ho. No? Com no m'ho piten, doncs jo ho provo. Doncs ara han tornat a avisar que màxima posar l'ull en aquesta formació il·legal perquè el que fa és impossibilitar la disputa de la pilota. Val? Sempre el portador de la pilota, en el moment que toca a terra, hi ha d'haver un moment en què pugui ser placat per l'equip en defensa. Un placatge legal, no agafar-lo pel coll ni tirar-se
a baix a les cames, que són situacions perilloses, però sí que hi ha d'haver un moment de poder-lo plegar. I el segon punt, que sembla obvi, però que a vegades se'ns escapa una mica, és els enfonsaments. Equips que enfonsen el molt, se'ls ha de sancionar. Ho hem de tenir claríssim els àrbits, no fer la vista gorda, la vista grossa. Hem d'intentar veure aquestes situacions, sobretot en molts que estan progressant molt, i l'única manera a vegades de parar-los és enfonsant-lo. Doncs hem de tenir clar que això no s'ha de permetre. Si un equip correctament ha guanyat una pilota, ha format un molt, està avançant, és una manera de jugar al rugbi i l'hem de protegir. Per altra banda, el tema espai, el tema fores de joc. El que volem és que els jugadors sempre estiguin en posició d'enjoc, d'onside, que tinguin clar les línies de fora de joc i les respectin, val? En tres àmbits. En el rack i molt, però bueno, principalment el rack, clarament darrere de l'últim peu, val? Clarament. Això repeteix un altre cop. És una mica com els molts. Es va dir fa anys i s'han mantingut bé, i ara tornem a anar cap endavant una miqueta, val? Per què? Perquè l'àrbitre potser no està tan a sobre o no ho pitem tant i doncs, els equips, mica en mica, doncs, van guanyant terreny. El que tenim claríssim és que si tu dones espai a l'espai que es mereix cada equip per jugar la pilota, com més espai tingui, més opcions bones tindrà de jugar i d'atacar. Aleshores, prioritzem que l'atac tingui totes les opcions que el reglament li permet per jugar. I això ens generarà més joc de qualitat. Que hi ha menys pressió en els passes, hi ha menys avanç, doncs, per tenir la defensa molt a sobre. Val? Aleshores, el que busquem és que els jugadors clarament es mantinguin l'últim peu. I si el molt o el rack es mou, avança, els jugadors han d'anar retrocedint. No val quedar-se i aguantar. Això, sobretot, ho hem de tenir molt en compte els jugadors a prop, els que estan a prop del rack, que tenen tendència de no ficar-se clarament a l'últim peu. Es van ficant avançant. Igual que ficar la mà per davant. Ja es va dir fa uns anys que no es pot. La mà no pot estar al terra. Si està al terra, ha d'estar en línia amb l'últim peu. L'altra situació que ens demana World Rugby que siguem molt estrictes és amb jugadors per davant dels xuts, quan hi ha un xut. Val? Hi ha jugadors, ara es dona molt la típica patada a la caixa i normalment a l'ala surten ràpid i surt per davant. Llavors l'hem de frenar, primer intentar frenar-lo, però si no sancionar-lo, perquè aquest xut que és per disputar la pilota, si surts per davant et dona un petit avantatge que farà que la recepció sigui més complicada pel que està allà defensant. Aleshores, hem de tenir clar que si jo vull córrer per aquesta pilota, he de fer-ho des d'una posició d'enjoc. Si hi ha xuts, aquests típics rugby tennis, hi ha jugadors per davant, tenir clar, si estan a menys de 10 metres, la seva única opció és sortir cap enrere de la pilota, val? Marxar cap enrere, i només es poden ser posats en joc per companys que els avancin, que estiguin en joc i els avancin. Si estan a més de 10 metres, o es queden quiets, o marxen cap enrere, val? Però no es posen en joc fins a accions, que ja sabeu pel reglament, de que l'altre equip juga la pilota o que els teus companys et posen per davant. Val? Però, sobretot, l'important, els teus amb jugadors a menys de 10 metres, a tot el llarg de l'ample del camp, tots aquests jugadors, la seva primera intenció és ha de ser tirar enrere. No es val especular mantenint-se allà com d'això. Encara que estigui a 40 metres, com cau la pilota a nivell a l'ample, eh? Perquè si jo guanyo la pilota i vull jugar cap a l'espai obert, que és cap a l'altra banda, aquell jugador que no ha retrocedit està en una posició avantatjosa per ell i incòmoda per mi. Val? I per últim, que també s'està començant a no respectar, és quan hi ha un atuig, els equips, els jugadors que no formen part de l'alineament, han de mantenir els 10 metres fins que acabi l'atuig. Que no avancin abans d'hora. Aleshores, la Tuix és un molt bon lloc per poder jugar els tres quarts, per tenir espai per crear jugades i per poder entrar bé. Si l'àrbit no és capaç de veure que es mantinguin els 10 metres que marca el reglament, doncs això va en contra del joc, val? I hem de tenir-ho en compte. Però jo és el que els he dit als àrbits. Si els equips s'avancen és perquè nosaltres ho hem permès, val? Perquè no estem mirant o no ho sancionem, i per això els equips ho fan. Aleshores, feina nostra i intentar que els equips ho entenguin i mantinguin la posició de correcta. Algun dubte sobre aquests temes? Perfecte, bastant clar.
Per últim, a nivell de directriu, seria a nivell... Vale. A nivell de valors, val? Fer un recordatori. Tenim un rugby i té uns valors intrínsecs. Si no els mantenim, no pel rugby, sinó per les persones que formem part del rugby, que hi ha aquests valors, si no els mantenim, s'acabaran perdent. I això ho hem de mantenir. I tots hem de fer un esforç i tots hem de col·laborar. El primer és el respecte. Ens hem de respectar. Hem de respectar el joc i l'àrbitre. La gent ho ha d'entendre. El joc, hi ha un reglament i se l'ha de complir, i l'àrbitre té unes facultats i ho farà millor o pitjor. Però jo us dic que sempre anirà amb la millor intenció. I tots els àrbitres, tots ens estem formant sempre. Sempre podem fer-ho millor. Però requereix, això requereix, a vegades, assaig-error. I a vegades ens equivoquem, ho hem de reconèixer, hem de repassar reglament o posar-nos millor en forma o el que sigui, però és una feina que hem de fer nosaltres. Però si a sobre de que potser fallem en alguna cosa, la pressió de fora és, o dels jugadors dintre el camp, és d'acoso i derribo, es fa els partits ingovernables. I àrbitres amb experiència, potser tenim la mà més trencada i sabem portar aquestes situacions, que no les hauríem de dur, que vull dir que això hauria de sortir sol. Però sobretot àrbits que comencen, se'ls hi posa molt difícil i és un problema. I al final el que acaba passant és que els àrbitres perdin les ganes d'arbitrar. Nosaltres estem aquí sobretot per il·lusió i per ganes de col·laborar amb aquest esport que tant ens agrada. I posar-se d'àrbitre suposa un cost personal a nivell de que t'has de preparar i has de portar un partit i fer que tot funcioni bé. Si l'entorn ajuda, l'àrbitre ho podrà fer millor. Poso l'exemple simplement d'un mateix un jugador vostre. Si el jugador tu des de la banda li estàs tot el partit pirant, digue'm si aquell jugador jugarà bé. Aleshores, l'àrbitre és exactament el mateix. És un jugador més. Té les seves virtuts i els seus defectes i l'hem d'intentar ajudar. Igual que el respecte entre contraris i companys. Vull dir, que la gent entengui que si hi ha un rival, gràcies a ell puc jugar a rugby i que l'hem de respectar, o els mateixos companys. A vegades veiem situacions d'un mateix equip de bronques i coses que no ens agrada gens i que també serien sancionables. I que hem d'entendre això, que hi ha uns valors no per l'esport en si, sinó per les persones que en formem part i que vosaltres com a formadors teniu gent a càrrec i que hem d'intentar portar una línia. No pot recaure sobre l'àrbitre tot el pes que els valors del rugby es mantinguin. No pot, no podem. Sols és impossible. És impossible. Necessitem la vostra ajuda i la vostra col·laboració. I si ho fa malament, i molt malament, ens ho dieu. I parlem amb l'àrbitre i mirem què ha passat. Intentem solucionar-ho perquè el següent dia funcioni millor. Però si no, poques coses podem fer. Per tant, com a àrbitres, el que no hem de permetre, i això trasbasseu els vostres jugadors, o poseu-vos en aquesta situació, situacions d'abús verbal, gent que insulta o que està tot el partit criticant, dintre el camp o fora. No tenim que suportar aquestes actituds. O equips que tot el rato s'estan queixant. Puc entendre que en una jugada hi ha un moment de tensió i no entenguis una decisió d'un àrbitre i surti un ostres, no? Això és empatia i es pot entendre. Però és que hi ha partits des del minut 1, són queixes, i queixes, i queixes. I a vegades aquestes queixes no són bones perquè, o sigui, no són correctes perquè potser l'àrbitre està explicant bé el reglament i el que es queixa no ho controla. No sempre, perquè pot passar. Igual té tota la raó del món. Però tot i que tinguis tota la raó del món, no ens hauríem de queixar. Si un cas al tercer temps, si podem fer tercer temps, o per mail o per trucada, tots els àrbitres estem oberts a intentar millorar. Si des del bon rotllo... Si des del bon rotllo, des de les ganes d'ajudar-nos tots, treballem conjuntament, segur que millorem. Ara, si jo vaig a un partit i l'únic que fan és dir-me de tot, al final diré, mira, fins aquí he arribat. I per últim, això, aquesta mala conducta. A vegades sembla que els àrbits demanin coses i escolta, que nosaltres venim a facilitar el joc. No som els policies ni tal. Ens toca fer la feina que ens toca a nivell administratiu i a nivell de reglament de joc. I aleshores hi ha actituds
no hauríem de tolerar ni s'haurien de veure. I aquí estem tots per ajudar-nos. I si ho fem així, tot segur que va molt millor. Val? Perdoneu-me que m'hagi extès una miqueta aquí, però crec que és un punt que no podem deixar de banda i que és important per tots, per mantenir aquesta essència de l'esport que tant ens agrada. I que si estem aquí, en part és per això. Ok, algun dubte, alguna pregunta sobre això? Doncs va, passem a les proves globals de lleis. La nova reglamentació, que és molt curta. El primer que us he de dir és ja us va passar el link en el mail i en les notícies que hem penjat, i és que tot està perfectament explicat a la web de World Rugby. Val? Estan perfectament tots els vídeos, tot el reglament, tot el nou, ho podeu trobar aquí. Val? I realment és treballar amb això superfàcil perquè t'ho intenten deixar el més clar possible. Val? No hi entro, us deixo els vídeos. Jo avui no us posaré vídeos perquè els teniu tots allà i així agilitzem una mica la situació. I us marco aquí els punts, aquestes proves a lleis. Això vol dir que durant un temps estaran en prova i segurament d'aquí un any diran si es mantenen o no. Val? I això és com funciona World Rugby. Sempre en els anys que no hi ha campionat del món proven coses i el que agrada pues, ho tiren endavant i ho mantenen en el reglament de joc. La llei 50-22. El que ve a dir és quan hi ha un xut indirecte a tuix des del propi camp i que surt per 22 contràries, es beneficia de la tuix el mateix equip que ha xutat. Val? Això ve del rugby 13 i el que busca una miqueta és fer que hi hagi més defenses a darrere per intentar, entenem, obrir una mica més d'espais al centre del camp. Aquí ja és feina vostra com a entrenadors i directors tècnics marcar la manera de jugar. Nosaltres el que hem d'aplicar és el reglament i és això, aquesta disposició diferent de la TUS. Això no passa en dues situacions. Quan és l'equip que inclueix la pilota al propi camp, això és el mateix, exactament igual que la situació de 22 per guanyar terreny o no en el xut directe. Val? O sigui, si la pilota no és jugada per l'altre equip, si no hi ha un placatge, si no hi ha un rack, si no hi ha un molt, si no l'ha tocat la pilota a l'equip contrari i jo l'he introduït al meu propi camp, no guanyaria aquesta tuix. Guanyaria els metres perquè bota la pilota indirecta i surt a 22, però la tuix seria per l'equip que no l'ha tret fora. I tot el que són sortides a reinici. Val? Jo, si surto de mig camp, surto de drop, bota 22 i surt, no seria tuix per mi. Val? I el mateix per sortides de 22, a més, però bueno, que ja és més difícil arribar tan lluny, però bueno, podria passar. Val? Totes les sortides de reinici no existeix aquesta llei. Algun dubte, alguna pregunta sobre aquesta llei? Cofranc tampoc, no, Marc? Sí, cofranc sí. Si jo tinc un cofranc, sí. Si jo tinc un cofranc, però és cofranc, i vota, des del meu propi camp, vota i surt per 22 contràries, jo llanço la tuix. Ok. Vale? Doncs passem a la següent. Sortida des de zona de saps. Hola, Marc. Sí, pregunta. Marc, pregunta. En el caso de que sea la ley esta 50-22, si sale directamente por 22 sin votar, ¿sería igual o no? Gerardo, tú eres árbitro. Què passa si jo xuto des de fora 22 i surt directe a tuix per on surti? Nada, sí, és tuix de donde xuto. Des de donde xuto introdueix a la dreta. Vale? Canvis són poquets, Nosaltres, sí, seguim amb el mateix. L'únic que canvia aquesta situació puntual des d'un xut des del propi camp que surt per 22 contrària. Val? Si els equips tenen bons xutadors, possiblement ho intentaran. Val? Però si els equips en defensa col·loquen gent a darrere, doncs potser no ho sabem. No ho sé, això no és feina, no l'hem de saber, no és la llei. Marc, perdona, creo que sí. Gerardo quería decir si vota, si tiene que votar en 22 o puede votar en cualquier sitio. No, si és així, jo no ho he entès malament. No, si jo xuto des del meu camp, la pilota indirecta, mentre es voti, val? I surt per 22, ja està, no ha de votar 22. Vale? Posem-ho així, faig un xut rastrero d'aquests de xutar recte, és difícil que arribi, però bueno, podria arribar.
des del meu propi camp va votant, va votant, va votant, vota i surt per fora la línia de 22, pues tu és per mi mateix. Això ens obligarà als àrbits a córrer una miqueta més, perquè a vegades costa veure si entra o surt, però bueno, intentarem fer el millor possible. Resposta correcta? Ho heu entès bé, això? Jo per mi però sí, gràcies, Marc. Vale. La sortida des de la zona d'assaig. Val? És un reinici diferent. Val? Es farà un drop des de qualsevol punt de la zona d'assaig, vale? En aquests casos, quan l'equip atacant porta la pilota fins a la zona d'assaig i aquest és bloquejat, val? No, ja sabeu, a la zona d'assaig no hi ha placatge, però és bloquejat molts cops, la típica situació de molt que acaba entrant i no es planta la pilota, val? O jo bloquejo el portador de la pilota, l'acabo bloquejant i no acaba plantant la pilota, doncs això motiva ara una, en lloc d'una melee 5, serà una sortida de 22 per l'equip en defensa. L'altra situació és si hi ha un xut de l'atacant quan no són xuts de reinici, vale? de sortida de mig camp, sobretot, o quan són xuts per puntuar, ja siguin cops de càstig a punts o un drop. Vale? Si aquest xut es queda la pilota dintre la zona d'assaig i allà és anul·lada, o sigui, plantada, o l'equip en defensa la xuta fora, vale? O sigui, no s'ha anat sola, en aquest cas, el reinici serà des de la sortida de drop, des de la zona d'assaig. Vale? I el tercer punt és quan un jugador atacant està dintre la zona d'assaig, fa un avant. Val? Si jo estic dintre la zona d'assaig, la pilota ja està dintre la pilota d'assaig i se'm cau la pilota, poden passar dues coses. El menys habitual és que abans que l'àrbit sancioni, l'altre equip recupera aquesta pilota i surti jugant, i joc. Val? O, si s'anul·la o l'àrbit pita, serà sortida des de la zona d'assaig. Ok? Queda clar aquests tres punts? Marc, en sensos contrari, ara mateix, quan hi ha sortida de 22? Només quan la pilota surti per fora de marca o l'anul·li? Quan són xuts a pals per puntuar, vale? Quan són xuts a pals per puntuar i es plantin o se'n vagin directament fora, és quan serà sortida de 22. Val? O hi ha l'opció aquella de que si jo soc atacant, xuto la pilota i la pilota se'n va per pilota morta, vale? Vull dir, soc jo el que l'he fet a morta perquè he anat a pilota morta, aleshores tinc opció de melee el punt on he xutat per l'altre equip o sortir de 22. Vale. Vale? Això es manté igual. Només hi ha aquesta sortida des de zona d'assaig en aquests tres casos. Val? I després una altra, que amb els àrbits ho vam discutir i que quedi clar. Si jo soc atacant i faig un avant al camp de joc, o si no a la zona d'assaig, i aquesta pilota acaba entrant a la zona d'assaig, allà, encara que l'equip l'anul·li, no hi ha sortida des de zona d'assaig. Aniríem a melee des del punt on jo he fet l'avant, si és 5 metres o més enllà, per l'altre equip. O sigui, no puc endur-me, o sigui, jo puc fer un avant atacant i l'altre equip i que aquesta pilota acaba entrant a assaig, l'altre equip pot agafar la pilota i sortir jugant l'avantatge, però el que no pot és anul·lar i aleshores fer una sortida des de zona d'assaig, serà melee el punt, perquè l'avant ha sigut fet fora de la zona d'assaig. Entesos. Perfecte. Consideracions a tenir en compte aquesta sortida. Val? Es fa dintre de la zona d'assaig o a la línia. Val? En qualsevol punt, l'equip que té la pilota pot escollir des d'on xuta. I l'únic que se li demana és que ha de creuar la línia de 5 metres, que és la línia de la secció. Val? Qualsevol problema d'aquí, ens anirem a la línia de 5 metres. L'equip que rep el xut hauria d'estar com a mínim a 5 metres, tot i que si jo jugo ràpid, doncs no cal que ho estigui mal, però l'equip s'ha de quedar a 5 metres. Tot el que més és igual que la sortida de 22. El que poden fer els jugadors o no, o si la pilota el que ha de fer és creuar la línia, val? Però si no creua la línia, es pot jugar l'avantatge. Si jo faig un xut molt dolent i no creua la línia, però un contrari l'agafa i fa assaig, seria assaig. Correcte? Si no creua la línia, val? Tindríem repetició o melee 5,
recta des del punt on he fet jo el xut. I una altra consideració, igual que en la sortida 22, si la pilota surt directament a tu, tinc quatre opcions. O fer que es repeteixi el xut, o melé al mig de 22, o tu ja 5 metres, o que es jugui ràpid a la tu, és per on ha sortit l'equip que rep la pilota, la jugui ràpidament. Ok? Tot el que més, ja serien coses més detalls de reglament, que són exactament igual per la sortida 22, i no vull abusar del vostre temps, i així ho tenim. Però si algú tingués dubtes sobre alguna cosa, que pregunti. Vale. Ens anem a la cunya voladora. Fan una definició del que és la cunya voladora. Val? El primer és que és un tipus d'atac il·legal, i per tant no l'hem de permetre, que consisteix en que el portador de la pilota té dos companys, un a cada costat, que estan enganxats a ell. Val? Ja veureu també la definició d'enganxats, vull dir que estan agafats a ell i formen el que seria una mini-melé, no? aquesta situació. Aquesta situació World Rugby considera que és perillosa pel placador i en el moment en què es formi i hi hagi un placatge, hauríem de sancionar. En el moment que hi ha un placatge. A vegades, aquests jugadors estan per davant de la pilota, això ja seria una obstrucció, el que hem parlat abans del molt, vale? Una miqueta, aquests jugadors que estan per davant impedeixen que el portador de la pilota sigui placat per un contrari, vale? Però això ja seria obstrucció, i la sanció seria cop de càstig. Algun dubte sobre aquesta situació? Jo, aquí a Catalunya, jo no ho he vist. No, no, potser s'ha donat algun cos, però no es veu. Val? Però el que han de dir els jugadors és que no es pot fer. Pregunto. Sí. Esa cuña, si es con un solo jugador, sí que se puede hacer, ¿no? Es que ya no es una cuña. Ah, ok, por eso yo no entendía. Vale. La cuña es que tenga dos, por eso mil y melé sería con tres. Si es de dos, está bien, no pasa nada. Sí, la cuña son tres personas, como mínimo. A veces se ponen ocho. Vale, això de... Mínim tres. Vale? Portador, més com a mínim dos companys. Vale? Perquè el següent és el del jugador enganxat. Vale? La definició que és a nivell de reglament és agafat un company abans del contacte. Vale? El típic jugador que va per darrere del portador de la pilota. Això es pot fer. No hi ha cap problema. Vale? És una acció correcta. Un portador més un company enganxat, correcte. I poden anar al placatge. La directriu, i va enfocat amb la directriu que nosaltres hem donat als àrbitres, si us he dit abans a l'àrea de placatge, és que aquest jugador enganxat pot estar, vale? Vull dir, és correcte, però aquest jugador ha de complir jugar de peu. Vale? Vull dir, el que volem és que aquest jugador, que a vegades en el placatge hi ha aquella sobre i s'allava la pilota, sigui immediatament sancionat. Ja no entra el tema de si hi ha algú, si no hi ha algú, és igual. Quan un jugador està enganxat i cau sobre la pilota, se l'ha de sancionar. Val? Perquè entenguem que aquesta situació, aquest jugador ha de fer un esforç per mantenir-se de peu. Ok? Això no és reglament, és simplement un canvi de definició i és una directriu que veureu que a alt nivell es complirà més o menys, però nosaltres ens hem dit que ho complim. I torno a repetir, si veu veure el partit d'Espanya-Irlanda, ho sanciona moltíssim l'àrbit des del primer moment i al final aconsegueix que els racs es disputin i que es recuperin pilotes. Vale. I l'última cosa és la neteja del pescador. Canvia una miqueta la definició de pescador, val? Per tenir tots claríssim. És el primer company del placador que arriba al placatge. Jo vull recuperar la pilota i arribo sobre el placatge, o sigui, no intervenc en el placatge. Val? El que volem, sobretot, és que aquest jugador tingui la capacitat d'estar de peu. Val? Jo he d'aguantar-me de peu, tot i anar amb els braços a buscar la pilota, aquests braços no poden estar recolzats al terra o a la pilota. Jo he de veure, com a àrbit, que la posició del jugador és bona, és forta i és estable. No em puc llançar cap endavant a la pilota. He de tenir una bona posició. I tenir claríssim una cosa que són molts jugadors els hi costa molt. I és que si jo formo, sobretot en placatges de dos placadors amb un placat, que el que va a terra està claríssim que deixa anar, però el que està de peu ha bloquejat la pilota, porta el jugador a terra i no el deixa anar. I ja directament actua sobre la pilota. I el que es demana és que clarament deixi anar el portador de la pilota. Sempre hem de donar una opció al portador de la pilota, una per petita
i mil·lèsima de segon que sigui, però un moment de deixar-lo anar perquè es col·loqui i jo aleshores ja puc ficar mans. I en el moment que jo he fet això i ja fico mans, el que està a terra ja ha de deixar la pilota disponible. Jo sóc ràpid en deixar anar i tornar a ficar mans, perfecte per mi. I pitjor pel portador de la pilota. Val? Però sempre hi ha d'haver clarament una alliberació per part dels placadors. Si, recordeu-lo de l'ordre de les faltes. Si el placador no fa la seva feina, és deixar anar i anar-se'n, ja tot ve viciat. Vale? I per tant, nosaltres la primera falta que hem d'aplicar és aquesta. El placador es deixa anar. Okay? A partir d'aquí, d'aquesta definició, tenim clar el que vol el pescador, qui és i com actua. El que suma el reglament és aquesta acció, no? A la llei de joc brut, i és que el que ve a netejar aquest pescador, vale? No pot tirar-se, vale? No pot venir a tirar-se per aquest pescador, ni anar a les cames. Vale? Són situacions molt perilloses, hi ha uns vídeos de World Rugby que fan mal només veure'ls, a nivell de genolls i tal, perquè actuen sobre una posició, amb un jugador que està en una posició certament vulnerable, amb les cames obertes i intentant agafar la pilota. Si jo deixo caure el meu propi pes, és molt perillós per ell. Val? Jo puc netejar el pescador, aquesta tècnica d'intentar agafar pel tronc i girar-lo és correcta. Si veieu els vídeos, es veu clarament accions correctes. Val? Jo entro pel meu camp, l'agafo, no em tiro, l'agafo, i tal com l'agafo, me l'emporto de costat o cap endavant. Correcte. Correcte. El que jo no puc és tirar-me. Igual que demanem als companys del portador de la pilota que no caiguin sobre la pilota, el que no volem és que el pescador tampoc vagi a terra ni el que neteja el pescador es tiri. Vale? Volem jugar de peu, que es jugui de peu. Si això no és així, sanció de cop de càstig. Val? Per deixar-ho també una miqueta clar, si el pescador, o sigui, en el moment que hi ha un pecat, el pescador se n'ha anat, i el pescador arriba immediatament i fica mans, clarament, ataca la pilota, fica mans a la pilota i ja està en una posició de poder-la jugar, si la pot treure, que la tregui i juguem. Però si està allà intentant treure la pilota i el de baix l'està aguantant, la recomanació és pitar immediatament el retingut. Val? Però el que volem veure és que aquest pescador realment vol pescar la pilota, no que està buscant ficar mans allà sobre per guanyar un retingut. Val? El que volem veure és aquesta acció d'intentar agafar la pilota. Si el placat l'està tapant amb el seu propi cos i jo fico mans, donar-li el retingut perquè no em deixa jugar la pilota el que està a terra. Val? Però intentar, per evitar aquestes neteges perilloses, si jo arribo bé com a pescador, premiar-te. Val? Premiar-te amb un cop de càstig o traient la pilota. Okay? Algun dubte, alguna cosa sobre el pescador? Crec que és un punt molt important i genera molta controvèrsia. I si es fa bé, si s'aplica bé la llei i els jugadors ho fan bé, el partit guanya moltíssim. Per això és important que quedi ben clar. No? Perfecte. Doncs fins aquí tota aquesta explicació. Ja sabeu, si teniu dubtes, consultes, per mail o per telèfon, encantat de resoldre-les o intentar-ho, com a mínim, perquè no ho sabem tot. I aleshores és important que hi hagi aquesta comunicació fluida amb els clubs, val? Per millorar tots. Per millorar tots. Això no és una guerra uns contra altres. Aquí sumem tots per tenir un millor rugby. Aleshores, problemes que hi hagi. I ens agrada moltíssim quan ens envien mails felicitant àrbitres i tal. Vull dir, això ens encanta i ens reforça la feina que estem fent. Però també, quan hi ha situacions que no són correctes, comenteu-les, perquè som els primers en voler-les solucionar. Ok? Doncs deixo de compartir. Val. Si teniu alguna cosa més, algun dubte... bé, aquí he vist aquesta del Juan Ramon, no sé. Llavors, es pot netejar amb rolling? Sí, si veieu els vídeos, ho veureu clar. Sí, el que no puc fer mai, a nivell de rolling, perquè això de rolling, bueno, no li havia dit jo aquest nom, mai puc netejar pel coll. Això crec que queda bastant clar. Jo l'he d'agafar entre les axil·les i els malucs. Val? Tota aquesta situació jo puc agafar aquest jugador i treure'l. Vale? Això és correcte. Si veieu els vídeos, es veu. Però també mireu
que hi ha un vídeo d'una lesió d'Itàlia contra Anglaterra, em sembla que és, que el jugador, en lloc d'agafar i treure, el que fa és tirar-se i acaba caient sobre les cames i lesiona el jugador el genoll. Aleshores, molt de compte amb aquesta situació perquè no val tot, no ha de valer tot. S'ha de fer de manera segura. Si jo la meva neteja no és segura, s'hauria de sancionar. Ok. Tot això, sobretot important, tot això que he dit són les directrius. I si jo tingués una vareta màgica i tots els àrbitres ho apliquen des del primer minut a tots els partits i tot perfecte, bueno, em faig un monument. Això a vegades requereix temps i requereix igual una feina de vosaltres com a entrenadors i els jugadors d'anar aplicant aquest reglament, aquests canvis de tècnica, vale? Sempre que hi ha canvis, costa al principi. A nosaltres, com a àrbitres, és exactament el mateix. Canviar dinàmiques i maneres de fer costa molt. Alguns més, alguns menys. Val? Aleshores, s'ha de tenir una mica de paciència i detectar quan això no passa. Jo ho he d'intentar saber, o el comitè ho he d'intentar saber, per donar un toc d'atenció i dir, escolta, que hem donat unes directrius. Val? I aquí vosaltres ens podeu ajudar. Us poso un exemple. Abans que féssim la reunió, hi va haver un partit amistós i l'àrbitre, bueno, havia parlat de les noves regles, però va dir, bueno, la primera part encara no ho aplico, sobretot el del jugador que va al terra sense haver disputat res, vull dir, directament. A la primera part no ho va pitar. Van jugar. A la segona va dir, bueno, ara, perquè parlem ja de les noves directrius, ho sancionaré. Va ser un concert de xiulet total. Però perquè pitava el que els jugadors no feien. Clar, jo des del principi he deixat fer-ho, costa molt ja revertir la situació. Val? Per tant, el que hem d'intentar és, des d'un primer moment, en els entrenaments, començar a dir als jugadors que juguin de peu. I és l'única manera de facilitar-nos. L'àrbit, jo com a àrbit, ojalà no hagi de pitar en un partit un cop de càstig. Això seria l'arbitratge ideal. I això depèn de la tècnica dels jugadors, moltíssim. Val? Nosaltres només hauríem de pitar quan realment hi ha una acció que no permet la disputa justa del joc o va contra la seguretat dels jugadors. Ok? Doncs ara sí. Jo, per mi, ja he dit tot el que volia dir. Espero que quedi ben gravat i es pugui consultar. I qualsevol dubte, qualsevol pregunta, ja sabeu on estem.